les sargantanes. Aran del camí, dues sargantanes, el sol comparteixen com bones germanes. El surt un serpent, ven com les olives, i pot menjar-se les vives. És meu aquest lloc, orgullós crida, i mentre el serpent xiulen li provoca, l'aixafa un tractor com que fa una coca. I és ben contenta, té la seva sort, comentant sempre que hi ha un fort que és més fort.